aquesta 34a edició dels Premis Ateneus. Un fort aplaudiment. 34, nena! M'he sentit molt bé, molt feliç. Són d'aquells actes agradables perquè el que venim a fer és una festa i sobretot el reconeixement de la feina que fan totes les entitats, tots els ateneus, tant els federats com altres entitats del teixit associatiu i cultural. És que ha estat una gala que, tot i donar força premis, ha estat molt alegre, molt festa i sobretot amb molta gent. Estem molt contents perquè es reconeix la feina que fem en el dia a dia en entitats com la Lliga, que és un ateneu d'un poble, i en què hi participen moltes persones d'una manera voluntària i altruista. Som companys que han recollit històries de fa temps i hem tingut l'idea de fer un kamishibai, que és un teatre petit japonès, amb contes del Conflent. Hem presentat el Geek Sound, que és un projecte de concerts de música jove, que organitza gent jove, per vincular una mica tots els grups del territori, per crear xarxa i per també fer una cosa xula. Nosaltres el que vam presentar va ser un projecte que està destinat al públic infantil, juvenil i familiar, que estigués destinat a desenvolupar tallers mensuals familiars que treballin diferents disciplines artístiques. Volíem, amb el cor a la mà, agrair i donar les gràcies a la Federació d'Ateneus de Catalunya per dedicar aquest guardó al Ricard, el nostre pare. Doncs en dies com avui celebrem que es reconeguin les propostes i projectes transformadors de la nostra societat, però com ha de ser, des de la base, des del jovent i des de l'associacionisme. Ens ha fet molta il·lusió, a més un dia com avui que es feia un homenatge al Ricard Julià, que ha sigut ànima del Centre de Teatre de Sarrià durant molt temps, doncs ha sigut molt especial. La llançadora és la unió de tres esbarts i a mida de treballar en xarxa el que hem fet és un treball de memòria històrica i d'expandir una mica el nostre passat tèxtil i colonial arreu de Catalunya. Darrere d'aquesta gala es visualitza molta feina que es fa arreu del país, d'una punta a l'altra, tota tipologia d'entitats, però que totes treballen per la cultura, per la llengua, per la cohesió social del país i això no té preu. D'aquestes trobades, igual que de les experiències compartides entre ateneus, en sorgeixen coses. És una eina útil, que potser no és un adjectiu molt grandiloqüent, però no tothom ho pot dir això, que és una eina útil i és importantíssim ser-ho.